La 41a edició de la Fira Avícola de la raça Prat ha deixat un balanç de 75.000 persones que han passat durant tot el cap de setmana pel principal aparador del pollastre Potalava. Han estat 3 jornades marcades per la consolidació de l'espai gastronòmic, amb més de 8.000 tapes i 500 menús venuts. De fet, és així que des del consistori ja es plantegen ampliar aquest espai gastronòmic que enguany s'havia quedat petit, malgrat la darrera actualització de l'espai. Per l'any que ve segurament ens estem plantejant la possibilitat d'ampliar el pavelló gastronòmic, perquè amb el nou dinamisme que li hem donat, amb la participació del Firatapa de diferents restauradors locals, creiem que potser ens hem quedat curts d'espai. Un espai al gastronòmic que ha comptat enguany amb una convidada d'excepció, la xef que atresora més estrelles Michelin, Carme Ruscalleda. Tampoc no han faltat algunes autoritats, com el conseller d'Interior, Ramon Espadaler, la vicepresidenta primera del Parlament, la republicana Anna Simó, o la diputada pretenca d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida, Lorena Vicioso. Jo crec que són d'aquelles fires que tenen una funció múltiple. La una, donen identitat i situen doncs, el Prat, que ja està situat al mapa per moltes raons positives, també per aquesta, doncs, que dona senyal, és indissociable, el gall de Potablava i el Prat, no? Des d'aquest aspecte, per tot el que representen de dinamisme econòmic. Crec que és importantíssim que tots els pobles i ciutats singularitzin amb una fira pròpia, i vosaltres aquí al Prat, que tenim la sort de tenir una raça pròpia de galls i capons, jo crec que val molt la pena. Una fira que ha tingut l'absència destacada dels cavalls al pavelló avícola com a mesura preventiva pels 2 casos de rinopneumònia que s'han detectat al Baix Llobregat. En el seu lloc, l'Associació Amics del Cavall ha habilitat una mostra d'eines del camp. D'altra banda, també s'ha incrementat la presència d'establiments de la ciutat al pavelló comercial, amb un 70% de botigues del municipi. Cada vegada, des de les darreres edicions, una presència més important del comerç local, a l'entorn del 70%, entre empreses municipals, cooperatives locals, emprenedors i comerços i botigues del municipi. També èxit el principal aparador associatiu de la ciutat amb una mostra d'entitats on han pres part més d'un centenar i han ofert una quarantena d'activitats a l'espai habilitat a Calgana.